Convertir Sarrià Sant Gervasi en el districte del coneixement. Aquest és l'objectiu d'un projecte inspirat en el districte tecnològic del 22@, que busca captar inversió en talent i coneixement. Un objectiu comú, però amb un recorregut ben diferent per arribar-hi. Sarrià Sant Gervasi ja compta amb un teixit empresarial i educatiu propi. De fet, el districte concentra el 20% de l'activitat professional de la ciutat i hi ha prop de 4.300 empreses tecnològiques. A diferència del 22@, doncs, no ha d'esdevenir un pol d'atracció, sinó potenciar tot aquest teixit preexistent. Posar en comú les diferents sinergies que permetin, diguem, que activitats econòmiques, activitats formatives, activitats de recerca i científiques que es produeixen ja en el districte es coneguin entre elles i treballin junts. Però en què es concreta aquesta iniciativa? Per exemple, Sarrià Sant Gervasi és el districte sanitari per excel·lència de la ciutat. El Col·legi de Metges rep anualment unes 350 propostes de micromecenatge per a la investigació. La idea és que sigui el propi potencial d'inversió de les empreses establertes al districte les que ajudin a tirar endavant aquests projectes. Un altre exemple, cada dia es planifiquen al districte 28.700 visites mèdiques als 25 hospitals i clíniques, el 85% de les quals són persones que procedeixen de fora del districte. Amb l'objectiu d'orientar-les, s'està treballant en dissenyar uns itineraris sanitaris semblants als camins escolars i que han tingut molt d'èxit des de la seva implantació. I el mateix es pot aplicar en l'àmbit educatiu. 10 universitats i 17 escoles estan ubicades a Sarrià Sant Gervasi. Un dels projectes del districte del coneixement consisteix en enfortir els lligams entre escoles, universitats i empreses per potenciar les pràctiques i facilitar l'ocupació de qualitat.